El centre ets tu. L'Illa Diagonal t'ofereix aquest espai. Aviam, jo no penso parar fins a aconseguir-ho. Doncs ho tens molt difícil. Som el govern català i tenim tot el dret. Tranquilo, presidente. Això és feina meva. Hola! Hola, sóc Joan Saura, conseller de Relacions Institucionals. Com a govern de Catalunya exigim... Quantes havíem dit? 7.000. 7.000 entrades pel concert de Police. Que siguin 1.000 més per mi. 8.000! I que siguin gratis, eh? Sí, això. I de franc, no. Com? Que si m'he tornat boig? No, no. Escolti, que jo sóc ecologista com les tinc de debò. I a més, em sap molt de greu lo de l'Amazones i... Què? Escolti, perdó. Escolti! Han penjat. I les entrades? Les has aconseguit? No exactament. Han dit que primer s'ha de pronunciar el Tribunal Constitucional. Cony, sempre la mateixa història, tu. T'han tomat el pèl, eh? T'han tomat el pèl. Bé, tranquils. El veritable líder de la Police sóc jo. Voleu policia? Sí! Doncs vinga. Com m'agrada ser superconseller. Qui m'ho anava a dir, que això de reprimir em donaria bé. Quina sensació tan gratificant. Estovar les ocupes mentre la Imma a casa s'ho va mirant. Ai, collons, Joan, no t'animis tant. Tu eres un senyor, però ho dic de debò. Jo sóc la Police, estic tan feliç. Fer complir la norma amb un uniforme és el paradís. És el paradís. Va, però les entrades què? Jo què sé. T'hauràs de conformar amb les que ja tens, que déu-n'hi-do. Molt bé, Joan.